Una trentena d'establiments pretencs han participat aquest cap de setmana a la segona fira comercial que ha organitzat Prat Gran Comerç a la plaça de Catalunya, una mostra amb què s'ha volgut apropar i dinamitzar el teixit local a la ciutadania en ple inici de la campanya estival. Sobretot hi ha moltíssimes activitats al llarg dels dos dies que dura la fira, però sobretot és que hi hagi una representació variada de diferents tipologies de comerços, doncs, per poder mostrar a la gent, doncs, a part de que és un espai festiu, no?, i lúdic, doncs, també de poder mostrar quina oferta comercial poden trobar a la nostra ciutat. Enguany hi ha una desena de comerços nous que s'han incorporat a aquesta fira, així com els quatre food trucks, una de les novetats d'aquesta segona edició. El año pasado era tradicional y este año hemos creído oportuno introducir los food trucks, que es una fórmula que está teniendo bastante éxito en todo este tipo de ferias. En cuanto al resto, pues lo que intentamos siempre es dar una mayor imagen, oferta de comercios y de servicios. Tot plegat acompanyat sempre de la targeta de fidelització, que actualment compta amb unes 10.000 persones, segons l'associació comercial.